Bé, des de Ciutadans valorem aquest ple on el punt més important ha estat la quarta modificació pressupostària aquí a l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, on el nostre grup municipal prioritza com és l'ajuda a serveis socials per a les persones que més necessiten, també la reforma i manteniment de centres educatius, que era una de les peticions que teníem d'alguns centres escolars aquí a la ciutat, i la transformació digital amb un increment de diners, tant pel capítol de despesa corrent com el capítol d'inversions per informàtica, per continuar apostant per la transformació digital i elaborant un ajuntament adequat al segle XXI. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisión.